Quan s'anava escolant nostra ciutat, dins el setembre de la mala anyada, la campana de Sant Honorat, a dalt del campanar, a cada estrabada, movia el seu batall desesperat. I quan la llengua de la nostra gent anava renegada d'odi i de gana, quan s'esbarrava el pit d'algun valent, la llengua de metall de la campana repicava i cridava assometent. I quan el conseller de la ciutat alçava al cel l'espasa i la bandera, ja el llop amb la casaca de soldat i el lladre de la terra forastera ens ho deixava tot esmicolat, feia un so ronc, com un grinyol de fera, la campana de Sant Honorat. I després, quan vingué la mala nit i s'ensorrà per sempre aquell delit, i era nostra florida ciutadana cementiri, misèria i cos podrit, pell que tremola i llavi que demana, amb un plor de ràbia i de despit, plorava la campana. 4 anys més tard, diuen que el rei prudent feu despenjar aquella campana altiva perquè havia tocat assometent amb la veu una mica massa viva. La varen dur entre brases i carbons, somicant digué adéu a les germanes, i la van fondre sense més raons, i del metall en varen fer canons per ofegar la veu de les campanes. I ara Déu sap el temps que s'ha escolat des del setembre de la mala anyada, des del rei que escanyant la llibertat amb la mà va deixar-nos profanada, la campana de Sant Honorat. Però poc es pensava el rei valent, amb tanta voluntat i amb tanta fúria, que campana que toca sometent, el foc no li fa injúria, que si aixeca la força i el punyal i l'ungla de les bèsties s'encomana, a la campana no li fa cap mal, perquè el so de la campana és immortal i encara sona la campana. Encara sona. Hi ha qui no la sent, qui té l'orella molt rasposa, qui l'aparta com un mal pensament, però encara repica somentent nostra campana fosa. Vosaltres, gent de bona voluntat, catalans de tota hora, no sentiu caminant dins la ciutat la campana de Sant Honorat? No la sentiu com plora? Escolteu, escolteu quin so més fi. No és el cor que us enganya, tant si seguiu les mentes del camí, com si palpeu el cor de la muntanya, tant si aneu amb la rella dins les mans, tant si el rem us fadiga i us aplana, si sou pobres, cridaires o bergants, fills de lluita de calma casolana, tant se val que si sou catalans hi ha alguna cosa que us farà germans, aquest so i aquest plor de la campana. La varen despenjar de vora el cel, encara més amunt, ara repica. Ni grapa de botxí ni foc cruel, de mal no poden fer-n'hi gens ni mica. Canons i lleis i forques, això rai, se'ns menjaran segons la seva gana, però ningú pot ofegar-nos mai la veu de la campana.